la sala, carai, quasi ple, molt bé, quasi l'aforo complet. Bé, jo em dic Álvaro, però bé, el meu nom no és gens important, perquè així el que estem és a presentar-vos el projecte, que és l'important, i ja s'està de personalismes d'una volta. Bé, per contar-vos un poc quina és la història que duia el projecte, naix d'un grup plural que es juntàrem, després ens coneixereu a tots i veureu que n'hi ha gent de diferents sectors econòmics, diferents sectors empresarials, de diferents punts geogràfics del territori valencià i sobretot gent de diferents edats. Començarem per inconformisme a pegar-li voltes al cap i això va fer que naixera este projecte ara fa ja cosa d'any i mig, una coseta així. Carai, com passa el temps. Bé, per explicar-vos un poc com va ser la presentació, com veieu no és la típica que tenim una taula, gent darrere, llegim un paper, volem fer-ho així fresquet, així que si tenim algun error o el que siga, però esperem que mos ho perdoneu. Va constar de 3 parts la presentació. Anem a tenir una primera, que és la que estem fent ara ja, que esteu rebent, la introducció. Després anem a tenir una segona part. Aquesta part constarà de l'anàlisi que farem, de les conclusions a les que hem aplicat i del tipus de projecte que hem dissenyat. I en acabar tindrem una tercera part en la que us contarem quines són les característiques, els possibles objectius que podem aconseguir i quin és un poquet el perfil d'aquella persona que vulgui ser participant del projecte que hauria de reunir. I en acabar de tota la presentació hem decidit que els dubtes, en compte de fer-los així, que tenim una separació prou brusca d'un escenari i totes les butaques, hem decidit que el que anem a fer és traslladar tots els dubtes que tingueu, que esperem que siguin molts, perquè això també seria una mostra d'interès, m'ho vindria bé, i ho farem tot en el vi d'honor que tenim preparat allà en el hall que heu travessat per a plegar a la sala. De forma que així us podem atendre a tots de forma molt més familiar, en cordialitat, i simplement el que teniu que fer és buscar a tots els que duguem la identificació d'organització i qualsevol de vosaltres, en la millor intenció, us anem a atendre. I bé, fet això, jo crec que ja va sent hora que comencem, que ja duguem prou de ratos per any. Ara comencem. Gràcies. Bé, la primera diapositiva que tenim correspondria a un organigrama. Per a qui no estiga molt familiaritzat en què és un organigrama, no s'explica així ràpidament, en un símil. Ja sé com si fos un mapa, el que passa és que en compte de dir-nos on estan els carrers i quins són els números del domicili, el que ens estableix és un poquet com se reparteix el poder i d'on parteixen les decisions i on s'executen. Este en concret correspondria a qualsevol partit que es poden trobar avui en dia, l'oferta política que se ens ofereix. Per exemple, en el CIM tindríem el nus de decisió, d'on parteixen totes les decisions i el nucli de poder, que trobaríem al president del partit, que de forma jeràrquica, unipersonal i unilateral, pren les decisions. I aquestes decisions corrien per tots aquests canals, que teniu tots els poders intermitjos, i finalment tenim el punt d'execució, que és el municipi. Clar, nosaltres analitzarem aquest tipus de sistema i la veritat no ens agradava. No ens agradava perquè el punt de realitat, que és este, que és on tenim a la gent en els pobles, que toca la porta directament del regidor per demanar-li solucions i contar-li els seus problemes, està massa lluny del punt que dissenya les solucions polítiques i que pren les decisions. Quin problema ens du això? Que aquest punt moltes vegades està molt alluntat de la realitat. No n'hi ha més que citar-vos el president que teníem fins a fa poc, que no sabia ni quan costava un cafè en el carrer. Per això hem decidit analitzar 3 tipus de característiques d'aquest sistema que no ens agraden, i una és la jerarquia. La volem rebutjar. Una altra de les característiques que tindríem és la poca eficiència. Pensem que tot l'entramat burocràtic que deu de transcórrer des de la decisió fins a la seva aplicació és massa llarg. Tot això que teniu entremitges són, a banda de que són massa intermediaris per a poder prendre una decisió i executar una solució, a banda, així n'hi ha tot un entramat de lluites de poder, famílies en els partits, etcètera, que creguem que l'únic que dota és d'oscuritat a la política i al final fa enrevessar i el que volem és fer la huerta a tots els ciutadans. I l'altre punt que podeu veure també, sols en veure el tamany d'aquest tipus de partits, és la insostenibilitat. Qualsevol estructura d'aquestes requereix de gran quantitat de recursos tant econòmics com a personals. Perquè clar, tot això no se manté de l'aire, tot això és gent que està a nòmines de partits, està vivint directament dels partits, està fent política de forma professional, molts d'ells ni tan sols hauran treballat en ningú treball que no siga treballar per al partit, i a banda és el temps que transcorre és massa llarg, des d'on se pren la decisió fins a la solució que palpa el ciutadà,
I creiem que això, en l'època que estem, no pot ser. La gent vol les solucions ràpides i les vol ja perquè li fa falta, perquè estem en una època de crisi i la gent comença a estar, o ja fa uns anys que està desesperada. Per això continuarem analitzant la realitat política valenciana, perquè, al cap, este va ser el nostre camp d'actuació, este és el territori que ens importa. I veurem que estava naixent un altre tipus de fer política. I aquest tipus corresponia als nous partits independents municipals. Segur que tots coneixeu el de Gent per tal o Som el poble de tal. Intentarem buscar quin era el nexe comú que tenien tots aquests partits a l'hora de néixer i veurem que no era ni el punt geogràfic, perquè veieu que n'hi ha per el nord, per el sud, el centre, hi ha més a la costa, més a l'interior, n'hi ha pobles més grans en els que naixen partits independents, municipals, però també en partits xicotets. I al final, analitzant-ho molt, el que veurem és que el que pretenien estos xicotets partits que naixien era poder tindre les mans deslligades per a poder donar solucions reals als seus problemes locals, sense tenir que demanar explicacions, esperar quantitats ingents de temps i amunt tindre que sostindre una jerarquia que tenien per damunt i que, a més, li feia de fre a l'hora de prendre decisions i ajudar als seus ciutadans. Però, clar, ens paregué positiu aquesta forma de pensar, però tenen un problema, i és la limitació que pateixen. Quina és la limitació? Que estan totalment aïllats. A l'hora de trobar solucions, de fer un front comú a un problema que impliqui a diversos pobles, clar, no tenen ferramentes degut a que únicament el seu camp d'actuació és la seva població. I per això pensarem, si entre aquests pobles pogueren haver connexions, podrien tindre una força major, una coordinació major, una força d'actuació molt major a l'hora de crear solucions i solventar problemes. Però, clar, aquest tipus d'estructura que es generaria continuava sent molt farragosa. Sobretot, a més, perquè aquestes relacions s'establirien de forma informal, ningú les hauria arreglat. Entonces, problemes que ens podien dur que aquells partits que per lo que siga tinguin un bagatge polític més llarg, tindrien una red de contactes molt més gran. Això faria que els més nous quedaren aïllats, o que els partits més grans deixaren aïllat al xicotet per no voler relacionar-se amb ell, per considerar que no poden extraure res de la col·laboració, o els partits municipals que es troben en pobles més separats geogràficament, o inclús aquells que estan dins d'un mateix espectre ideològic tenen algunes diferències de sensibilitat i això fa una barrera a l'hora de poder comunicar-se entre ells. Per això pensarem que el millor seria agarrar aquesta estructura i simplificar-la, llevar tot aquest entramat, posar-los tots al mateix nivell i d'aquesta manera igualar-los tots en drets i en condicions. I us preguntareu, si igualen en drets i en condicions, respecte a què? I en la resposta a aquesta pregunta és on es pareix, on naix aquest projecte. Pensarem que el millor seria que existirà un ent que es coordinara a tots, que les solucions d'uns a altres es pogueren trasbassar per aplicar-les en uns pobles i en uns altres i multiplicar els esforços. I pensarem en una estructura paraigües, de forma que el punt negre siguem nosaltres, que la mateixa, el punt negre és un poc lleig, però si voleu, en compte de donar-li una connotació negativa, li donem una positiva i el considerem elegant. El que passa és que si se quedem en aquest tipus d'estructura, te continua duent a la primera que hem vist de l'organigrama, continua sent un poc jeràrquica. De manera que pareix que siguem nosaltres qui anem a manar als pobles, i nosaltres no volem això. De forma que li pegarem una volta més a aquest replantejament de projecte i el que farem és crear un paraigües, però invertit. De manera que l'important són els pobles, mantenint la seva independència d'actuació, i nosaltres el que estem és al servici d'ells. El que fem és ajudar-los a coordinar actuacions, dotar-los de solucions que un poble ha plegat, un altre té un problema perquè segur estancat i és la mateixa problemàtica i no pot actuar, i li proporcionem l'assessorament o la solució o el posem directament en contacte en aquest poble que ha plegat a la solució al mateix problema que tenia este. Per què idearem aquest tipus d'estructura que vull que és la que se quedeu? Perquè el que volem no és estar per damunt de les persones, sinó al costat de les persones. Volem estar al costat de tots els xicotets empresaris, tots els que estan bregant tant en els pobles per a poder salvar, que molts estan sobrevivint en els seus comerços, al xicotet empresari, al xicotet emprenedor, a aquests col·lectius que encara no han lograt una igualtat plena dins de la societat,
Volem apoyar, per supost, els més menús, perquè sense ells no tindrien cap futur. Volem trobar solucions per a aquelles persones que tenen una situació més vulnerable en la societat, aquestes persones que són més vulnerables a l'hora de metges en societat per problemes de discapacitats, persones majors, persones pensionistes, etc. Després tenim els col·lectius que alguns considerem diferents, però nosaltres considerem que el que porten és diversitat, i al final la diversitat se tradueix en riquesa. Volem apoyar sobretot la formació contínua. D'aquest ninotet se podeu quedar en la motxilla. Volem gent formar i no gent que simplement està en política o bé per a acaparar poder o bé per a figurar i ja està. Volem estar en les famílies i no únicament en un tipus de famílies. També en el segle XXI i sabem que n'hi ha diversos tipus de família. Volem apoyar-les perquè sabem que són el nexe principal d'unió en tota societat. I per supost, i com no vaig a dir jo, volem estar en els jovens. És hora que algun projecte polític es preocupi dels problemes dels jovens que no són precisament pocs ni menors al de la gent més gran o més major. Bé, i aplegat a aquest punt, donaríem pas a la tercera part de la presentació. En aquesta part ja us anem a explicar un poquet quines són les característiques i els punts positius i forts que creiem que pot tindre aquest tipus d'estructura. Per una banda, començant per la primera, trobaríem coordinació i organització, i és el que estàvem dient. Anem a llevar-nos d'intermediaris, a trencar en aquestes estructures piramidals i jeràrquiques del típic partit de turno, que l'únic que fa és cremar-nos. De manera que anem a apostar per la sinergia. Què vol dir això? Que no fa falta que un poble se creme pensant solucions o creant events, donant-li una utilització a uns fons públics que li hagin aplegat, sinó que el que volem és juntar els xicotets esforços de cada poble, de manera que aquests xicotets esforços redunden en solucions més generals, solucions que se puguen aplicar a tots els demés pobles, de manera que no es crema ningú. El xicotet esforços el que anem a fer és multiplicar aquestes solucions, de forma que tingui un espectre més gran a l'hora d'aplicar-se. Per una altra banda, el que volem, i si quedeu en el símil del redonxe, és no tindre caixos made in China separats, el que volem és que tots formen part d'un engranatge que funcione com si fos un Rolex. Un altre punt fort que tenim a l'hora d'apostar és una estructura lleugera. Quan parlem d'una estructura lleugera, pensarem en quin és el problema que tenen la majoria dels pobles a l'hora de mantenir, si molt, és la seu física. La seu física és un greu problema per a molts pobles, sobretot quan tenen pocs afiliats, perquè no poden mantenir-la. Llavors, el que hem apostat és per ser el primer projecte polític. Què significa això de polític? Hem decidit prescindir d'aquesta seu física i el que anem a crear és una web, una pàgina web, una seu virtual de qualitat i redes socials en les que puguem comunicar-nos en total fluidesa. Per part de la pàgina web, em permeteu un glopet d'aigua perquè... Anem a fer-ho de forma que la gent no tinga que moure's de casa, que no tinga problemes a l'hora de desplaçar-se i tot això. Anem a apostar per una pàgina web de qualitat en la que qualsevol ciutadà que vulgui ser partícip s'acosta des de la casa, des de l'ordenador, entre directament, pugui gestionar la seva alta, la seva baixa, fer-nos demandes, fer-nos preguntes, exigències. També per part dels participants, que qualsevol persona, per exemple la persona que duga la part de secretaria, directament des de la pàgina web pugui gestionar les altes de socis, els comunicats que vol enviar, tota la comunicació externa que vulgui dur en mitjans de comunicació. I, per supost, el que també anem a fer és idear un altre tipus també de comunicació, sobretot per aquestes persones que tenen més reticències a l'hora d'un ordenador, acostar-se a un ordenador, entrar en internet, etc. Hem creat una centraleta que, per mig d'un codi numèric, si vol, jo que soc de Puçol, tindrà un contestador, si vol parlar amb la persona responsable de Puçol, pulse 2, pulsarà 2 i directament me sonarà a mi el mòbil i la podrà atendre, sense cap problema. I si fa falta que se prenem un cafè, doncs directament nosaltres se desplaçarem, quedem en aquesta persona i ja està, no hi haurà ningú problema en això. I sobretot per lo que volem apostar en aquest tipus de pàgina web és sobretot per transparència també, per aquesta forma de funcionar. De manera que qualsevol tesorer puga en un sol clic fer públiques tots els comptes. Qualsevol ciutadà puga veure d'on hem rebut diners, en què se'ls han gastat, si han rebut subvencions, a qui li les hem donat, què associacions, què ONGs, etc. El que volem és que això sigui un escaparat, de forma que totes les persones, tot el que és el projecte, estigui completament nuet,
perquè no tenen res que amagar, perquè la gent ho puga veure tot. Bé, continuant les característiques, apliquem el treball en equip. Llavors, la nostra intenció és que ningú es creme, tant treballant en els pobles com treballant dins dels equips. El que volem és que, per a determinades situacions, sempre sabem que en tots els grups hi ha una persona que és un poquet més forta, té alguna capacitat més, el que siga, de forma genètica, si voleu dir-ho. De forma que aquesta persona, tal qual com pugui ser en un equip ciclista, per exemple, si ens ve una etapa de muntanya, pues serà la persona, el millor escalador serà el que tire de l'equip, però aquesta persona no va anar mai a soles. Sempre va anar un equip darrere d'ell, de forma que l'energia vagi fluctuant per apoyar aquesta persona. Quan canvi la situació, canviarà la persona que capitaneja l'equip, però l'equip continuarà darrere. El que no volem és que ningú es creme. Volem evitar això, perquè casos com això segur que en aquesta sala n'hi ha molts, de gent que se m'acaba cremant i que ens costa il·lusionar-se en projectes nous. Bé, per una altra banda, apleguem a aquesta part de la diapositiva. Són pragmàtics, sona prou mal. Però el que volem dir en això és que el que volem són solucions reals per a problemes que tenim avui en dia, però les plantegem en visió de futur. És a dir, el típic dir de el que volem evitar és pa avui i fam pa demà. Per exemple, a l'hora de donar les ajudes per a les persones que estan parades, ens pareixeria molt millor no sols donar l'ajuda, sinó a més a aquesta gent donar-li formació per ajudar-la que se reinserte i donar-li ferramentes que enriquisquen el seu currículum vitae, de forma que si podem donar les condicionants per a que aquesta persona pugui tornar a la situació de parat, doncs molt millor, perquè donar-li una ajuda avui, però que d'ací X mesos se li acabarà i durant aquest temps no li han donat les ferramentes per a que es pugui reciclar, pugui donar-se valor a si mateixa i poder eixir d'aquesta situació, no ens va solucionar donar-li 400 euros i aquest futur. Bé, continuant en alguna més de les característiques, i també la igualtat. Anem a apostar per la igualtat. Per què? Per el que vos diades. Per a nosaltres les diferències que consideren alguns va ser diversitat. I sabem que quanta més diversitat i més pluralitat n'hi ha en els nostres grups de treballs, en els nostres projectes locals, sabrem que n'hi haurà una amplària de mires molt més gran, això farà que les solucions siguin molt més consensuades i se puguen aplicar a una quantitat de ciutadania molt major i això farà també que es permanisquen en el temps, siguin més completes. Sobretot serem tolerants en tots els que apleguen a nosaltres, en tots els que s'acosten. No farem diferències perquè així tots tenim la sang roja, siguem per fora negres, grocs, vestim en tratge o vestim en pantalons tallats. Però perquè el que ens importa són les persones i no tal quedar-se en el que n'hi ha per fora, en la corfa. Volem anar al cor. Bé, este és un altre dels pilars per als que volem apostar fort i un altre pel que pensem que es diferenciem prou de les ofertes polítiques que n'hi ha avui en dia, que és la formació contínua. No sé, per fer-vos una pregunteta. Quants de vosaltres heu aplegat a un ajuntament, el vostre ajuntament, i heu decidit anar a veure un ple? I vegueu que molts dels regidors que han eixit triats en les últimes eleccions han aplegat ahir, però en realitat no tenen ni idea de lo que tenen que fer en la regidoria que li ha tocat. Ha plegat una persona a urbanisme i no té ni idea, ha plegat una persona a cultura i no sap què fer. I al final, aquesta gent acaba sent, pese a que s'ha presentat i l'ha triat la gent, acaba sent PLL o d'un alcalde de turno que el controla a tot el seu equip o del tècnic o del funcionari de torn que també és el que sap manejar-se dins de l'entramat d'un ajuntament, per exemple. No? Per tant, el que nosaltres volem és gent formar, gent que la puguem, que s'acosta a nosaltres en inquietuds, volem que tinga la intenció, com dir-ho, de voler millorar la societat en la que viu, que diga, jo crec, per exemple, que puc gestionar econòmicament millor el meu ajuntament. El que passa és que no tinc la suficient formació, però vull que aplegar allò. Nosaltres el que farem és posar els mitjos per a que tots els participants que s'acosteu al projecte pugueu formar-se i sigueu gent que sigueu considerats com a agents de canvi social, perquè voleu produir un canvi en la vostra societat, la societat que vos rodeja, un canvi per a fer-la millor. I sobretot això ho aconseguirem per la formació, perquè en la formació les persones al final poden lograr coneixements i els coneixements el que ens donen és una visió crítica per ser crítics en nosaltres mateixa i en la societat que ens rodeja i poder ser més creatius a l'hora de trobar solucions per als nostres municipis. Una altra aposta forta és que anem a ser 100% democràtics. I així vull que se detinguem un poquet, 5 segonets, i que lliscau esta frase.
El bon governant és aquell que no vol governar però que la resta el tria basant-se en les seues capacitats. Això és el que volem. Volem dur-ho sol a l'extrem. Que ningú, que evitem a través dels personalismes. En esta màxima el que volem evitar és gent que vinga en diners, es facin el poder, es facin ordeno i mando i els demés a complir. Per això hem ideat dos sistemes a l'hora de triar els nostres òrgans interns i també de cara a l'exterior. Per exemple, de forma interna no serà la persona que aplega i tria el càrrec, sinó que aquest càrrec que aquesta persona vulga haurà de ser aprovat democràticament pel grup de treball que tinga en el seu municipi. Per exemple, si ens ve una persona i té la intenció de fer-se tesorer, jo vull ser tesorer, doncs segurament tu no seràs. Perquè si tens tanta intenció de manejar els diners serà perquè segurament el que te guien no siga una finalitat massa noble. Per tant, en això ja trencaríem els personalismes a nivell intern. Però a nivell extern teníem la intenció de lograr oferir a la societat llistes locals obertes, en què la gent poguera triar qui serien els candidats, en cas de que per alguns pobles n'hi hagi diversos candidats que tinguin la intenció de capitanejar aquesta llista, i que la gent poguera triar-los. I en base a això, decidir per votacions qui era la persona que anava a capitanejar aquesta llista. Desgraciadament no podem fer-ho i també sabem que a vegades és perillós. Tenim casos de boscs que s'han ahuertant i al final dona situacions que no ens agraden. Però de totes maneres el que anem a fer a través de les ferramentes de web i de redes socials és obrir-ho tot, de manera que no aneu a conèixer, com alguna vegada ens ha passat que coneguem el primer de la llista que votem, o a vegades ni això, sinó que anem a penjar els currículums de forma que aneu a conèixer de cada persona que intenta capitanejar la llista o tots els que componen la llista, el currículum des de l'últim curs acadèmic que ha fet fins a les primeres aficions que té, quins els rasgos que comprèn la seva personalitat de forma bàsica, etc. Volem fer un escaparat que siga totalment obert i que la gent ens conega. I fer com avui, qualsevol acte de partit, ser totalment obert. Com així no hem cobrat entrar, hem convidat a la gent, però qualsevol que s'haguera enterat este matí al veure gent ahir i haver preguntat, podia haver passat així dins, s'hagueren donat caïra i ja està. Ja haguera dit perquè no tenen res que amagar. Hem de fer-ho tot transparent, perquè la gent se mos acosta. Perquè entenem la política aixina. L'entenem com un servici. El que no volem és que els participants del nostre projecte considerar-nos tots, com està passant últimament, com està aquesta política, que a vegades es pensa que està inclús per damunt de la societat, del comú de la societat. El que volem és ser gent que està al servici de la societat, per ajudar a millorar-la. Que al final el que ens donarà la política serà mal de cap moltes vegades, perquè tenen que conciliar el treball, la família, etc. Però al final la política és això, i no l'altre, no el que s'està fent fins ara. Bé, i aplegant a una de les últimes característiques, hem decidit apostar fort per l'ètica i la moral. I com ho anem a fer això? Doncs també anem a ser el primer partit en què tota persona que vulgui participar, a banda de reomplir este fullet de participació, per així dir-ho, per darrere n'hi ha que firmar un altre fullet en què n'hi ha tot un decàleg en percepcions ètiques i morals i principis. De manera que tota persona que vulgui participar haurà d'acceptar aquests principis. De no fer-ho o de trencar en ells el partit, serà el primer en convidar aquesta persona a abandonar el projecte perquè serà considerada no grata. I una altra de les apostes fortes és l'autofinanciació. Bé, ja creguem que pot ser plausible, però tota la reducció de costos que hem fet, sols llevant-se el pes de la seu física, ja hem reduït molts costos i gastant totes les ferramentes tecnològiques que tinguem són molt, molt, molt barates i molt sostenibles econòmicament. I pensem que únicament en les quotes, tot això que podeu veure ara també fora, loteries i el típic que podem fer, podem autofinanciar-se. De totes formes, com volem ser democràtics al 100%, encara que tinguem algunes idees d'autofinanciació, el que farem és, després d'un temps, obrir-ho a consens per a que la gent pugui aportar les seues idees, pugui presentar-les i es decidisca un pla definitiu d'autofinanciació. Però sobretot, el que volem és estar al costat de les persones i el que més prop tenen les persones, que és el mig ambient i els problemes socials. Volem apostar fort per polítiques mitjambientals protectives i sobretot per problemes socials. Per exemple, volem posar en marxa polítiques que ens ajuden, per prendre l'exemple de l'icono que tenim en la diapositiva, de poder facilitar als joves emancipació de casa. I bé, dit això, per fer-vos un resum un poc de
de les característiques que tindria, per fer un resum de les característiques que tindria el projecte. Quines coses podem dir que anem a ser transparents, anem a apostar al 100%, podem dir que anem a ser austers, podem dir que anem a ser honrats, i finalment, què us puc dir? Imagine que tots voldreu conèixer quin és el nom i el logo d'aquest projecte del que vos estem parlant ja un ratet, no? Pues crec que el millor serà que pugueu veure'l. Per si no ha quedat encara molt clar, anem a fer una altra visualització. Comprendrem que va un poquet de pressa. Bé, aquest és el nom. Som poble. I això és el que m'ho va guiar, la proximitat, perquè sols anar en el nom crec que ja queda ben clar. La solidaritat, qualsevol tipus de subvenció pública que rebam, directament serà donada a ONGs i subvencions, perquè no volem supondre una càrrega per a la societat. La igualtat, anem a apostar per una igualtat plena per a tots els col·lectius i qualsevol tipus de persona. L'austeritat, transparència, honradea, tot va lligat en el nostre projecte polític. Anem a ser transparents, anem a ser honrats, no tenim res que amagar i la gent va poder veure tot el projecte des de sa casa en sols una pantalla, connexió a internet i un clic.